parlaré de cançons de bressol, com cantar-les als nostres petits. I és que quan ens convertim en mares, en pares, de cop i volta tenim la necessitat de dormir els nostres petitons. Els bressolem, ens balancegem i busquem en el nostre record aquelles cantarelles, aquelles melodies que ens havien fet adormir quan érem petits. Sovint no les recordem, però us diré una cosa. Qualsevol cançó ens pot servir. Qualsevol cançó que la cantem xiu-xiuejant, lentament. I, sobretot, i el més important, és que la cantem ben tranquils. Cal que nosaltres estiguem tranquils, perquè si transmetem neguit, no ens servirà de res. Així doncs, 5 consells per cantar cançons de bressol. Primer, respirem profundament i mantinguem una respiració lenta mentre intentem bressolar els nostres petitons amb un suau moviment, si s'escau. Després, busquem una cançó que xiu-xiuegem dolçament i al ritme de la nostra respiració. Consell 3. Acompensem la nostra respiració amb la cançó. Consell 4. No tingueu pressa. No tinguem cap pressa perquè s'adormin. I el 5è, gaudiu del moment. Nosaltres, una cançoneta que vam fer servir durant molt de temps, va ser una que parlava dels campanes d'en Salom, una cançó popular, que la vam adaptar a les campanes de la son. Ning-nong, ning-nong, les campanes de la son toquen les hores i fan ding-dong, ding-dong. I així 1, 2, 3, augmentant el ding-dong del final de cada cantarella. 1, 2, 3, 4, 5 ding-dongs, com aquell que conta ovelletes, fins que el nostre petitó, la nostra petita, es quedi ben adormit. O ens adormim nosaltres primer, que també pot passar. Però sobretot, recordeu, respirem profundament, cantem xiu-xiuejant, busquem qualsevol cançó en el nostre record, però fem acompassant el ritme de la respiració amb la melodia, lenta i tranquil·la. I per acabar, gaudim d'aquest moment que de seguida es fan grans. Espero que us hagi agradat, que ho hagueu trobat interessant. Fins la propera.